Això és el que jo volia dir, ja m'heu treballat. 1944. Jo tenia, com han dit, 12 anys i descobreixo l'esmalt. Jo descobreixo perquè els mestres, els mestres de... Coneixereu l'Artur Martorell, potser el pare de l'Oriol Martorell, de la Coral Sant Jordi, doncs el senyor Josep Joanola Pujol. Aquests em veien que jo dibuixava i van avisar als meus pares dient: escolteu, aquest noi està negat per estudiar. Aquest noi es distreu molt dibuixant i hi havia un concurs que és a Ràdio Barcelona, EAJ1, Ràdio Barcelona, que ens portaven una ràdio a l'escola, ens deien, ens explicaven el descobriment d'Amèrica, per exemple, i nosaltres havíem de fer una historieta i jo, sense saber-ho, guanyava sempre els primers premis. Sap greu dir-ho, però és la realitat. El senyor Joanola crida al meu pare i li diu: escolteu, no perdem el temps. Aquest noi dibuixa i dibuixa molt bé. Sortint de l'escola, aquí davant, al carrer Major de Gràcia, hi ha la llotja, hi ha l'escola d'arts i oficis, llotja, una sucursal. I, efectivament, a la que sortia de l'escola me n'anava a dibuixar amb el senyor Francisco Manzanilla, que era un andalús molt graciós. I llavors dibuixava els guixos aquells guixos, i el senyor Manzanilla es torna a fixar: vull parlar amb el teu pare. El meu pare era un home molt simple, però molt sentit. Jo l'havia vist plorar davant de les menines de Velázquez. Jo l'havia vist plorar en la catedral de Burgos, que vam entrar i sonava un orgue i cantava una soprano, i el meu pare llàgrimes avall. Era un home molt artista, era un home amb uns sentiments, però no va tenir la sort que vaig tenir jo, que el meu pare, doncs, tot el que li deien s'ho agafava com si fos d'ell. I em va portar a Llotja, aquí, en la sucursal aquesta. Aquest senyor Manzanilla avisa al meu pare, diu: escolti, amb el dibuix serà difícil guanyar-se la vida. I diu: per què no van a l'escola Massana? I a casa no sabíem el que era l'escola Massana. I el meu pare, el primer que fa és una carta, l'envia a l'escola Massana perquè vull parlar amb el director, l'estimat amic, l'estimat artista Miquel Soldevila i Valls, un gran artista, un gran dibuixant que dibuixava com Leonardo da Vinci. Jo havia estat 2 estius vivint amb ell, de la família, i era un goig veure al seu costat com dibuixava. I ens anàvem per aquí a pintar, a dibuixar. Llavors, el meu pare, tot i parlant amb el senyor Soldevila, jo, a 12 anys, amb pantalonet curt, em vaig escapar i vaig veure una porta mig oberta o mig tancada, no sé, i em vaig quedar embadalit veient un forn que hi sortia un foc molt viu, petitet, i nois i noies, i un xicot que dibuixava magníficament.